La colla de gitanes de Parets, la Federació Catalana d'Entitats Corals i el grup de sardanistes de Girona van ser els premiats a la gala Adi Folk, que el dissabte es va celebrar al Teatre Municipal de Balaguer. L'Associació per la Difusió del Folklore fa 5 anys que entrega aquests guardons amb l'objectiu de potenciar i dinamitzar la cultura popular catalana i donar a conèixer el folklore d'altres indrets del món. Uns premis que són el fruit d'un centenar llarg de grups, federacions i persones que han fet costat aquest 2022 als diferents esdeveniments que Adi Folk ha portat a terme tant a Catalunya com més enllà de les nostres fronteres. A l'acte celebrat a Balaguer, que va acollir aquesta gala arran de ser nomenada Capital de la Sardana, hi van participar les associacions i grups musicals del territori. Pel Paient Cap de la Ciutat i les diverses autoritats territorials assistents, la cultura popular és un engranatge capdalt de la societat. Per explicar-nos qui som, per explicar-nos d'on venim, però també per explicar-nos, per explicar qui volem ser, allà on volem arribar. Som l'amalgama de moltes cultures, prova d'això és la mateixa ciutat on avui celebrem aquesta gala. Si tots féssim el mateix, si tots balléssim el mateix, cantéssim el mateix, menjéssim el mateix, segurament aquest món no valdria tant la pena, no? Per sort, tenim totes les diversificacions que hi ha en aquest món i el que portem com a catalans i catalanes justament és tot el que estem veient aquí. Una cultura àmplia, una cultura gran. I tot això és gràcies a totes les entitats, associacions, en definitiva, al nostre poble. I precisament aquesta és la finalitat de l'associació organitzadora d'aquesta gala, una associació que enguany ha celebrat els 50 anys de vida. Durant la gala anual Adi Folk també es va desvetllar la ciutat que aplegarà l'Aplec Internacional del 2023, que serà l'austriaca de Villach.